Anem a gravar la reunió. Vos diria que estem així des del Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa com una de les actuacions del Laboratori d'Innovació Educativa de la Universitat de València. Avui tenim una de les dels eixos d'aquest laboratori és els webinars i avui tenim la presència d'una figura molt important. Pense que és una xerrada molt interessant per a totes i tots. Es diu Divulgació, Transferència i Impacte Social en les Trajectòries Científiques del PDI. I per a presentar-nos aquesta proposta, doncs hem portat a ni més ni menys que Ramon Fletxa. Val? Vaig a presentar-vos algunes dades del que Ramon, del que ha aconseguit al llarg de la seva trajectòria i després mos aportarà la seva visió des de la seva perspectiva, en retrospectiva i en projectiva del sentit de la divulgació, de la transferència i l'impacte social en les trajectòries científiques. Bé, Ramon Fletxa és catedràtic emèrit de Sociologia per la Universitat de Barcelona. És el primer científic del món en l'impacte científic social en la temàtica de violència de gènere, amb més de 25.575 cites. I entre les seves línies de recerca destaquen l'impacte social, la sociologia teòrica, l'aprenentatge d'adults, la violència de gènere i les masculinitats. També va ser el primer catedràtic que va donar suport a les víctimes de la violència de gènere a la universitat i va crear el centre de recerca, el CREA, sobre el qual la directora de l'oficina de l'assetjament sexual de Harvard va escriure les següents paraules: les futures generacions d'estudiants i professorat tindran, sens dubte, una experiència molt diferent gràcies al seu treball. Ha publicat més de 600 Ai, és que tenia un articles, problema. llibres i capítols. Aquests estan publicats en revistes i editorials d'excel·lència i d'alt impacte, com per exemple Nature o el Journal of Urban Health o Feminist Media Studies, Evidence and Policy, Violence Against Women, Language and Education, etc. Fletxa també ha impartit conferències en les més prestigioses universitats i institucions de tot el món. Alguns exemples són Harvard University, Cambridge University, Columbia University, el Parlament Europeu, l'Escola d'Alts Estudis Socials de França, de París, la Universitat de Duisburg-Essen en Alemanya, la Universitat de Cunningham en Corea, la Universitat de Würzburg en Alemanya o la de Zurich en Suïssa, la Universitat de Tucumán en Argentina, bueno, la Universitat Federal de Goiás, entre altres. Val? Tindria una llista molt llarga, però aprofundirem un poc més en la seva trajectòria. Fletxa ha estat l'únic científic en ciències socials que ha sigut investigador principal les darreres quatre programes de marc de recerca de la Comissió Europea i un dels seus projectes, Included, va ser l'únic projecte de ciències socials i humanitats destacat per la Comissió Europea en la primera i principal llista de 10 històries d'èxit seleccionades del programa Marc. Creador de les prioritats actuals vanguardies per a totes les ciències Horizon Europe, cocreació i impacte social. Ha sigut chair del grup d'experts en metodologies d'avaluació de l'Horizon 2020, en el qual s'ha definit els criteris de rellevància i impacte de totes les ciències a la Comissió Europea. També ha sigut chair per a l'elaboració del llibre blanc sobre comunicació inclusiva de la ciència per a la FECIT i va publicar el 2023 l'informe Aconseguir el benestar dels estudiants per a tothom, contextos educatius lliures de violència. Això va ser per encàrrec de la xarxa d'experts de la Comissió Europea que treballa la dimensió social de l'educació i la formació, ENESET. I, per últim, entre els premis i reconeixements que ha rebut, destaquen el Premi Fallen Walls Award en la categoria Ciència i Gestió de la Innovació en Alemanya 2023, el Premi Català de Sociologia,
l'Associació Catalana de Sociologia el 2019, el Premi de Cultura Gitana 8 d'abril, categoria de recerca atorgat per l'Institut de Cultura Gitana al Ministeri d'Educació, Cultura i Esport del Govern el 2016, o el Best Paper Prize, Best Paper Prize of the Year en 2013 de la Cambridge Educational Review de la Universitat de Cambridge i la Medalla d'Oro d'Educació del Govern d'Andalusia el 2012. També és doctor honoris causa, doctor per la Universitat de Timișoara, en Romania. Vull dir, una personalitat que vos deixe que expose les seues línies d'anàlisi sobre la qüestió que avui ens ocupa. Endavant, quan vulguis, Ramon. Bueno, moltíssimes gràcies per la excel·lent presentació i també per tenir l'oportunitat de compartir amb vosaltres aquest tema tan important ja en el present i sobretot tan de futur. José Javier, si està sentint bé el que dic, sí? Si no, sí. Vale? Bé, jo he pensat que l'encàrrec era de formació i, per tant, jo parlaré com a científic. Com un científic que ha fet tot això que ha dit José Javier, no? Gràcies a col·laborar amb molta gent. I realment els mèrits d'aquest currículum, per exemple, són totalment compartits per el Centre de Recerca CREA, que és el que va crear el concepte d'impacte social a nivell mundial. I no només ho va crear, sinó que va aconseguir, com a Irineu veient, que s'hagi convertit en una prioritat de la ciència i del conjunt de la societat. Continuem col·liderant aquest pas, aquesta marxa hacia l'impacte social, aquesta gran revolució científica i social, però no és un camí recte. El camí ens porta de València cap a Brussel·les i a través de Brussel·les al món, però no va recte. Hi ha gent que empenta una mica el cotxe i al final va per Albacete o va per... però acaba en l'únic camí i en l'únic objectiu possible. Jo parlaré d'això. Més que los... després en el debat o en les preguntes me podeu preguntar per coses concretes de... que a lo millor en alguns papers se desvien una mica o no. Però he pensat que el més útil per vosaltres, si jo podia fer, és el camí recte cap a on va. Perquè això no hi ha absolutament cap dubte, ja ho estic dient, i ara va cada vegada més, diguem, acceleradament. No? Tinc tot aquest guió, però no us preocupeu, que acabi la presentació l'acabaré. Perquè pugueu tenir oportunitat de preguntar. Bueno, comencem una mica més tard, o millor prenc uns minuts. Perdona, Ramon, abans de començar, per favor, n'hi ha alguna persona que té el micro obert, val? Per favor, tanqueu el micro perquè s'està escoltant per a tot el món, abans de que es comence el webinar el professor Fletxa. Val, quan vulguis. Moltes gràcies, per avisar. A veure, primer us vull plantejar el problema de fons. Enmig de la crisi econòmica del 2008, en el 2010 en concret, es convoca una conferència europea de la ciència contra la pobresa. Anem a un lloc molt de luxe, en uns hotels molt de luxe, en uns menjars molt de luxe, a parlar de la pobresa, i al final... en la clausura, la postura de la Comissió Europea és la que esteu llegint, que la diré amb unes altres paraules, però aquest és el fons del problema que estem tractant. Amb altres paraules que també ho deien, era si dediquem 3 milions d'euros a investigar la pobresa, el personal investigador que rebeu aquests recursos ens heu de presentar evidències de que així disminuïm més la pobresa que si donéssim directament aquests 3 milions d'euros a la gent.
Jo ara torno a tenir un altre projecte, el començo el dilluns, té també quasi 3 milions d'euros i indudablement ja he previst tot un sistema de recollida de totes aquestes, diguem, evidències. A partir d'aquell moment, dins de la Comissió Europea i d'altres governs del món, li va començar a arribar cada vegada més demandes de la ciutadania explicant per què o preguntant per què s'havia de dedicar diners al programa d'investigació científica. En concret, en el cas de la Comissió Europea, dins dels seus ministeris, si els volem dir així, digis, hi ha la Digi Research, que és la que s'encarrega de la ciència i la que s'encarrega de lo que és avui en dia l'Horizon, no? Horizon Europe Now, abans Horizon 2020, no? I llavors, per exemple, els de Digi de Salut deien a mi no em serveix pels pacients i pels hospitals el que esteu investigant en el programa Horizon sobre salut. Desmontem la Digi Research, anul·lem el programa d'investigació científica, donar-me els diners que dediqueu en aquesta Digi Research a salut, donar-me'ls a la Digi de Salut, i nosaltres farem una recerca molt en relació amb els problemes de salut que té de la ciutadania i l'impacte social serà més gran així. La Digi Research va reaccionar, va fer, com ja ha dit la persona que m'ha presentat, va fer una selecció de 17 especialistes en molt diferents ciències, per tal de buscar una sortida. I la sortida la vam trobar. La sortida va ser posar en primer pla, a part de la rellevància, que avui no parlaré, posar en primer pla l'impacte social i la cocreació. Gràcies a això, l'Horizon es va mantindre, inclús es va fer un Horizon Europe amb més recursos que l'anterior. Però per ser sincer, estem a prova, estem a tenure track. Si no aconseguim en aquest Horizon Europe, no?, explicitar més, fer veure l'impacte social que tenim i com ho construïm en cocreació, pues està en perill la continuïtat del programa d'investigació científica europea i també altres programes, com veureu, també científics d'altres parts del món. La definició d'impacte social és molt clara, és molt simple. Simplement és presentar evidències qualitatives, quantitatives, etc., ja en parlarem, de la millora de la societat. I què és la millora de la societat? La millora de la societat és apropar-se als seus propis objectius de la societat, no del personal, diguem, investigador. Tenint en compte que amb els nostres recursos personals podem investigar el que vulguem, també hem de tenir en compte que la societat té dret a decidir cap a on posa els recursos. Indudablement es posa per recerques que estiguin en relació amb el que considera important, diguem, estudiar i amb les investigacions que serveixin per la seva millora. Bueno, Catalín Caricó ha sigut un exemple extraordinari. Ens ha salvat la vida. Això és el que vol la ciutadania. El que vol la ciutadania és destinar recursos a persones com Caricó que clarament estan fent una recerca a un nivell científic, ara li han donat el Nobel, a més, no? Però que és palpable millora de la salut de la ciutadania gràcies a les seves noves, diguem, vacunes, no? Això no vol dir que no hi hagi efectes negatius. Hi ha persones que han tingut efectes negatius amb aquestes vacunes, però que en conjunt han representat una gran millora. No és que no s'hagin d'estudiar els efectes negatius, i tant que s'ha d'estudiar, i ho veurem com la Comissió Europea ho posa com a principi. Des d'aquell moment, dins, per exemple, dels projectes aquests coordinats de l'Horizon Europe, es va mantenir en general la puntuació de 5 punts per excel·lència
El zinc, que abans eren més de disseminació, es van posar en impacte, i el zinc en qualitat i eficiència de la pigmentació. Fins a aquells moments, els avaluadors i avaluadores realment on decidíem si el projecte seria no aprovat, això s'aprovaven molts, sinó finançat, era en l'excel·lència. I ahí teníem els grans debats entre avaluadors i avaluadores. Posar un 4,5 o un 4, un 5 en excel·lència ja determinava si seria un projecte no només per aprovar, sinó per finançar o no ho seria. En aquests moments va havent, no? Molt acceleradament, una modificació d'això perquè on es decideix molt aquest mig punt que determina el finançament o no, és en l'impacte. Indudablement, com s'ha dit, és un camí sinuós, no és un camí recte. Depèn dels avaluadors i avaluadores fins a quin punt saben o volen realment avaluar l'impacte social. Però cada vegada saben més el conjunt d'avaluadors i avaluadores i cada vegada més es decideix el finançament en el propi procés d'avaluació de l'impacte social i com tots sabeu, no cal que us expliqui o totes, podeu després preguntar, però també en les nostres avaluacions dels trams, dels sexenis i en les nostres avaluacions ara també el que és les acreditacions, pues s'ha introduït per fi l'impacte social, no amb la importància que se li dona a Digi Research, però amb una importància molt superior al que havia tingut fins, diguem, fins a aquest moment. No? Se dona importància a les narratives, això a nivell nacional i internacional. Llavors, és molt important que sapiguem explicar. Sapiguem explicar aquestes evidències que tenim del nostre impacte social ja real o potser potencial en el futur, que sapiguem explicar nosaltres mateixos i mateixes en relació a l'impacte social. I bueno, part del camí sinuós a nivell espanyol és perquè tot el que s'ha fet, els propis documents que jo he dirigit, però també els documents d'Oracle, ara dels que se'n parla tant, estan pensats tots per una avaluació per la contractació. Estan pensats, això a Harvard, publiquen un concurs i una plaça, es presenten 20, eliminen a 14, a 6 les entrevisten i miren a fons els seus currículums, no? I està pensat per això. A nivell d'Espanya tenim un procés previ, que després també explicaré com va sorgir, que és el de l'acreditació. Llavors hi ha gent que tracta de posar els criteris tals quals que han sigut creats per l'avaluació de contractació en l'acreditació. I ahí ve part del lío. Per exemple, quan hi ha gent que diu no, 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 però hem d'avaluar la qualitat de l'article. Hem de mirar el contingut. Impossible. Jo mateix, pues, quan avaluava sexenis, tenia pues, més de 1.000 a avaluar. Indudablement no pots avaluar el contingut de les seves publicacions. Això està pensat per després, però una vegada tenir la persona a l'acreditació, dins dels departaments, convoquem... O sigui, tot el que s'ha fet a nivell internacional està pensat no per les acreditacions, sinó, diguem, per les, diguem, contractacions. I aquí és on s'ha produït alguns problemes en la NEC, en altres agències d'avaluació, per avaluadors i avaluadores que no entenien, diguem, aquest procés diferent, però bueno, a poc es van resolent els problemes. Anem amb la cocreació. La cocreació és molt senzill, tant que dels quatre àmbits d'impacte societal que defineix la Digi Research i ara el conjunt de la Comissió Europea de les Digis també, un dels àmbits és com la ciutadania està participant en la cocreació, en la creació dels coneixements científics de totes les ciències, no? I com està també participant en crear, en cocrear el seu impacte social i en avaluar-lo.
Per tant, en les evidències que presentem d'impacte social, el que sí a través de les veus de la pròpia ciutadania, organitzacions, empreses, individus, famílies, és un aspecte que se li dona la màxima importància i també hi ha moltes coses que les deixo per possibles preguntes o per del davant de per què se dona aquesta prioritat tan gran en aquests moments a la, diguem, cocreació dels coneixements científics. Indudablement, ara recordo que en la definició d'impacte social de dia, d'acord amb els propis objectius que la ciutadania estableix, no? Això de dir els investigadors, investigadores, cap a on ha d'anar la societat, això bueno, ho podem fer amb els nostres recursos individuals, el nostre temps lliure, etc. Però quan entrem en recursos destinats per la ciutadania, la ciutadania deixa molt clar que hem d'anar cap als objectius de desenvolupament sostenible, no? Això va ser un debat dur, un debat conflictiu dins de la Comissió Europea, perquè fins a aquell moment tots els programes MARC havien anat a objectius europeus. I, en canvi, per primera vegada van dirigir no només a objectius europeus, que també, però sobretot a objectius mundials. I això té que veure amb aquest pas de la Comissió Europea i de la Unió Europea d'intentar ser algú al món. Perquè s'estava perdent el poc paper que teníem, diguem, a nivell internacional. Per tant, quan argumentem que la nostra recerca pot tenir impacte social o que ja l'ha tinguda i presentem evidències, convé referir aquestes evidències i aquest impacte cap als diferents objectius de desenvolupament sostenible que la nostra recerca hagi influït o pot, diguem, influir. Aquí recordo que era en relació amb els seus propis, diguem, objectius. I per això, realment, la que són els premis Nobel de la física, de matemàtiques, etc., estan ara molt implicats en el tema de la societat dialògica, de com construir diàlegs amb la ciutadania, que les indiquin cap a on portar la seva recerca i com poden recollir evidències del seu impacte. Carico ara està aplicant el seu principi de les noves vacunes, el que va, diguem, començar amb la seva filla, i ara doncs, hem rebut i està aplicant a càncer, a superació del càncer, amb resultats molt prometedors encara només en animals. Per això els criteris d'impacte social, el que ara esteu rebent, és una cosa elaborada dialogadament, en base al diàleg. I al diàleg amb totes les essències importants científiques del món, de les diferents zones del món, amb premis Nobel de les més diferents ciències, i després que ve la gent que no ha sentit parlar d'impacte social, de com se'n parla, i ja s'ofereixen com a especialistes, no? I això està passant a tot arreu, a les agències d'avaluació, amb consultores, i introdueixen una confusió, que ahí ve el camí sinuós, però que de totes maneres és una confusió que no té futur i que mica en mica es va, diguem, aclarint. Bueno, ens ha costat, des que van crear el concepte, al mateix temps que van crear el CREA, en 1991, fins al 2016, pròpiament, no vam aconseguir una victòria de dir, bueno, a partir d'ara és prioritat de totes les ciències, ja el 2016 a nivell mundial, però ara, com diré després, també és una prioritat de la societat. En el mig va haver moments, en aquest moment va ser molt clau, un projecte del programa MARC, que va ser aprovat per unanimitat pel Parlament Europeu i qui va fer l'explicació i la proposta està allí Emília Claveria, que era, com ella es va definir en el Parlament Europeu, una besàvia analfabeta del barri de la mina, diguem, de Barcelona. La presència de qualsevol tipus de ciutadà o ciutadana en el projecte de recerca des del moment que comencem a definir-lo, abans de presentar el proposal, esa és una part que en aquests moments es valora moltíssim.
com dic, tots els premis Nobel, totes que, i altres científics i científiques que van connectar, van tenir un interès enorme, inclús ens van rebre en les seves cases, diguem, per debatre sobre aquest tipus de temes com aquest Premi Nobel, diguem, de física. Bueno, anem, hem vist impacte social, hem vist cocreació, anem a veure evidències científiques d'impacte social. Com he dit abans, Catalín Caricó va començar amb la seva filla. La seva filla, remera, tenia polles en les mans, etc. No? I lliures per intentar, diguem, curar-la. Per tant, no estiguen massa en ortodoxies metodològiques, simplement, indudablement no era una mostra gens representativa. Estadísticament, i no cal en absolut per determinats temes sí, però per altres no, quan fas l'assaig clínic sí, però ara no, una cosa que fas amb una sola persona pot tenir una importància de futur extraordinària com va ser, diguem, el seu cas. Ara bé, curar la seva filla no és una evidència científica d'impacte social. Ho pots publicar, és una evidència científica, però amb això en l'hospital d'aquí al costat no podem fer res. Llavors, clar, ella va seguir un camí de molts anys, no? I després, quan va arribar la pandèmia i les vacunes tradicionals d'AstraZeneca, etcètera, no acabaven funcionant del tot, és el moment que ja es van crear la Pfizer, la Moderna, etcètera, etcètera, i llavors, en aquell moment, es va convertir l'evidència científica d'impacte social, o sigui, va arribar. A veure, això vol dir que la creació de ciència no té impacte social, i tant que ho té, i hi ha un concepte, diguem, per calcular-lo, no? Però encara no podem aplicar en els hospitals, Sí, encara no, mentre no tinguem comprovat que ha arribat a tenir impacte social en població diversa, etcètera, etcètera, i no només en una persona com era, diguem, el seu cas, no? Quines són les confusions més habituals? N'hi ha moltes, moltes confusions, Però les més habituals són la confusió entre la difusió, la transferència i l'impacte social. Per això dedico una mica més de temps, diguem això, a part que pugui haver preguntes. Primer, nosaltres som científics i científiques, el nostre impacte social té que ser de la nostra creació de coneixements científics, no? I això no ho determinem nosaltres, això és la comunitat científica a través dels seus sistemes, per exemple, publicació en revistes, cites, no el peer review de dos o tres evaluadors, evaluadores o quatre, sinó l'open peer review del conjunt de la població, diguem, experta en aquest tema o no experta, també pot participar, i que consideren que aquest coneixement científic és... Bueno, això ja ho sabem des de fa molts anys, no? Té les seves polèmiques, però això està clar, no? Llavors, clar, hi ha gent que s'alegra, no? M'han publicat aquest article. No, encara no has fet res, està publicat, però ha servit d'alguna cosa. Ho has de difondre, o sigui, has d'aconseguir que la gent ho conegui, que les empreses, governs, ciutadans, hospitals, etcètera, coneguin això. Però això no és impacte social. Això pot ser un impacte social potencial pel futur, però no és impacte social. Perquè que lo coneguin no vol dir que facin una cosa amb aquest coneixement. Si fan alguna cosa amb aquest coneixement, si ho apliquen, és a dir, si tu crees un fàrmac, per exemple, i ho dones a conèixer, és difusió. Si això s'aplica en hospitals, etc., i s'aplica a pacients, és transferència. La transferència és impacte social? No. Pot ser un impacte social potencial, però no és pròpiament un impacte social ja efectiu. L'impacte social només arriba quan arriba la millora. Aquest fàrmac o aquest tractament ha generat millora de la salut de la població o no ha generat millora, no? I només les evidències d'impacte social, qualitatives i quantitatives, és només això. No quanta gent ha pres el fàrmac, no. Quanta gent ha millorat la salut i en quant ha millorat la seva salut. Per això és difícil i per això necessitem temps per que aprenem.
és aprendre només, sinó és acumular les dades, diguem, quantitatives i qualitatives, que ens permetin després processar-les. Però bueno, hi ha algunes metodologies que ja estan fent d'una forma molt accelerada, que també explicaré després. Anem a aplicar això amb el Premi Nobel, amb el que van tenir, bueno, un diàleg molt important de medicina, que va descobrir la relació entre el virus del papiloma i determinats tipus de càncer, no? Bueno, a ell li preocupava molt el 2007 saber com estava anant les dues principals postures que hi havia en els diferents estats europeus i no europeus en relació a aquest problema. Un era el dir, bueno, pues fem revisions anuals, si no calen vacunes que no sabem què passarà, no? L'altre és dir, uf, no podem assegurar que tothom es vacuni, pues fem, diguem, o sigui, que tothom faci revisió, perdó, i llavors posem les vacunes a través de les escoles, a tota la població, etcètera, i ell no ho sabia, no? Bueno, per saber l'impacte social d'una mesura o de l'altra, pues una bona pràctica de mesura de la transferència, no de l'impacte social, sinó de transferència, és saber quanta gent, no, ha sido vacunada o quanta gent ha hecho las revisions. Però això no és impacte social, no? Una bona pràctica de mesura de l'impacte social és veure quines conseqüències s'ha tingut per la salut de la ciutadania o les vacunes o la pràctica de la revisió, diguem, anual, no? Però això encara no és una pràctica d'èxit. És bona pràctica, però no d'èxit de medir l'impacte social, no? Perquè medir l'impacte social inclou les recomanacions, eh? Inclou les recomanacions basades en evidències científiques d'impacte social. Ja que los de les vacunes està funcionant, i està funcionant, amb els seus inconvenients, però està funcionant més que la revisió, pues, com podem fer, eh? Com podem fer-ho perquè s'obtingui el major benefici possible per la ciutadania. I això és el que és un anàlisi successful, exitós, diguem, de l'impacte social. Anem a una altra. Orbea, fàbrica de bicis, de molt d'èxit, una cooperativa del grup Mondragón, etcètera, etcètera, no? A veure, bé, han implementat una tecnologia de fer bicis personalitzades, han multiplicat per quatre les seves ventes, etcètera. Doncs bé, bueno, mirar això és una bona pràctica de mesura, de medir la transferència, no? Però per medir l'impacte social necessitem més, no? O sigui, necessitem veure, a veure, han creat llocs de treball. Sí. Que Orbea hagi creat llocs de treball, això és impacte social? Depèn. Si això ha significat que altres empreses han perdut llocs de treball, a lo millor el balanç ha sigut negatiu. Per tant, crear impacte, o sigui, crear llocs de treball d'una empresa no vol dir impacte social. Hem de mirar com ha influït això en el conjunt de l'ocupació de la seva àrea d'influència, no? E inclús, ja que un objectiu és la igualtat econòmica també, dels ODS, doncs mirar com està l'índex de Gini, que és el que mesura la desigualtat. I efectivament veiem que en la zona d'àrea d'influència, el nou llançament de la producció personalitzada d'Orbea ha significat increment de l'ocupació i disminució de l'índex de Gini, és a dir, més llocs de treball i menys desigualtat econòmica. Ahí és on arriba l'impacte social. Però, clar, si volem que això serveixi per d'altres, no? Hem de veure què és el que han fet per aconseguir això, no? I això és el que és un anàlisi exitós de la mesura de l'impacte social. Jo estic fent reports per grans empreses, una de les principals empreses multinacionals de la farmàcia, ja ho hem fet, una de les principals cadenes de supermercats mundial també ho hem fet, etcètera. I aquí s'ha de veure, a veure, què s'ha fet?
No? I llavors, doncs, en el cas d'Orbea, molts treballadors i treballadores són de societats ciclistes, quan surten el dissabte a caminar a l'hora del bocadillo, del bocata, doncs comencen a parlar dels detalls i llavors es crea algo que és molt millor que els tradicionals cercles de qualitat de les empreses, diguem, punt. No? Bueno, ara estem en un moment molt revolucionari, perquè totes les empreses de la Comissió Europea, perdó, de la Unió Europea, que són 8.700, que tenen més de 500 treballadors o treballadores, estaran obligades a partir de finals del 2025, i algunes ja han començat a fer-ho, a presentar reports d'impacte social. O sigui, hauran de dir quines millores estan generant en el conjunt de la població i no només a través de les seves fundacions, sinó del seu cor, diguem, de les seves activitats centrals. I també hauran de dir quins efectes negatius estan provocant en la ciutadania i hauran de dir els mecanismes correctors que establiran per eliminar aquests efectes negatius i també les actuacions que faran de cara a millorar els seus efectes positius. Estem en la revolució social i científica més important de la història de la humanitat i la que s'està fent més accelerada. I el personal PDI, el personal investigador, tenim un paper, si volem, com no hem tingut en tota la història de la ciència ni de lluny. I a més, això no millora només la ciència, sinó millora l'ètica. Hi ha els drets humans, el 17, per exemple, perdó, el 27, diu que tota la ciutadania, tota persona, té dret a participar en el projecte, en el progrés científic, i en beneficiar-se de les seves contribucions. No? I, bueno, això és una mica el que s'està fent. Però la primera recerca que l'avança el CREA de violència de gènere a les universitats espanyoles va provocar una reacció molt, molt, molt agressiva en contra nostra, encara que eren calúnies per ahí, per internet, etc. Els rectors i rectores van dir que ni hablar de parlar de que no, que eren majors d'edat i que no hi havia violència de gènere. I va ser el Parlament espanyol el que va obligar per llei a les universitats a reconèixer que hi havia el problema i a crear comissions d'igualtat i protocol. Vam anar nosaltres al Parlament, als diferents grups parlamentaris, i vam aconseguir. I ahir les van dir, però amb el sistema actual de selecció i promoció del professorat és impossible, perquè és totalment arbitrari. I gràcies a això, el mateix Parlament, amb el mateix govern, i el mateix any va establir el sistema d'acreditacions, que té aquest origen. Per tant, si perdem, si tornem a l'arbitrarietat, com alguna gent proposa, tornaran els assetjaments laborals, sexuals, etc., que mai els hem aconseguit desterrar, però que hem fet un avanç bastant, diguem, considerable. Bueno, anem a coses una mica més d'orientacions per la pràctica. A veure, anem amb els pathways. Són quatre pathways, però el Se sacó segon... lo mismo que yo. Segon... Jo apagaré el segon és molt similar al primer, és l'europeu, corresponent al primer, que són els ODS, i per això només poso els, diguem, els tres. Un d'ells, diguem, com veiem ahir, és el Addressing Global Challenges, que són els objectius, diguem, de desenvolupament, diguem, sostenible. Llavors, ja ho he dit abans, hem d'intentar definir les nostres evidències en relació als objectius de desenvolupament, diguem, sostenible. Una altra, com ja havia dit, una altra dels pathways és Engaging EU Citizens, és a dir, com participa la ciutadania en la definició, diguem, del nostre projecte. I ahir, quan abans participi, millor.
Eso de definir el projecte, proposar-lo, que ens ho aprovin i financin i després anar a buscar la ciutadania perquè participi, no és una pràctica d'èxit. El que és una pràctica d'èxit és precisament que des del principi participin en el tema investigant, la forma de fer-ho, etcètera, etcètera. I el quart àmbit, ja us he dit que són quatre, que m'he saltat el dos, és el d'impacte polític. L'impacte polític està considerat com una transferència. És a dir, si tens impacte polític, nosaltres vam aconseguir la legislació per obligar les universitats a prendre mesures, vam aconseguir el sistema d'acreditacions, clar, això és un impacte polític que després genera impacte social, però no és en si un impacte societal, diguem, en aquest sentit, directe. Dins de cada pathway és que tenia unes instruccions. Si poseu monitoring en Google, no? I poseu, jo què sé, al final som tres els autors, el mateix nom meu, Rabó Fletxa, us surt, diguem, el document oficial de la Unió Europea, que està ple de detalls, no? De què és el que s'ha de fer a curt termini, a mig termini, a llarg termini. I a més, posem criteris d'indicadors, però lo important no són els indicadors. Bueno, lo difícil no són els indicadors. Els indicadors, definir-los és bastant fàcil per a la gent que estem fent les recerques corresponents. El que és molt difícil són les fonts, i per això veureu que el document dedica molt a les fonts. De on traurem les evidències? I suposo que és el problema que teniu la majoria, també, no? I, bueno, no ens han ensenyat, la societat no s'ha preparat i costa molt. De fet, quan vam fer l'avaluació de tots els projectes del programa Marc, del CT, pues un que va resultar al final premiat com d'un gran èxit d'impacte social, en la primera entrevista l'IPE ens va dir: no, no he tingut cap impacte social, ni ell sabia, diguem, el que havia tingut, i per això no és que sàpiga els indicadors del seu projecte que s'haurien de mirar, el que no sap és a on mirar, no sap com fer-ho i no havia fet mai. Com veieu, ahir en el document, no em vull estendre massa en els detalls, però ahí veieu el títol, no? Monitoring the Impact of EU Framework Programs, no? Si poseu això en Google, ho teniu tot ahí, no? I veieu una mica els subindicadors, els indicadors, les fonts, els repositoris, etcètera. L'ANEC ha fet un esforç en aquest sentit també en la nova convocatòria de trams i d'acreditacions, en aquest sentit, parlant també d'aquestes fonts una mica. Bé, no està tan elaborat com tenim en la Digi Research, però és un apropament molt, molt, molt interessant. Com veieu ahir, les sources, les fonts, és la clau, i després us parlaré en metodologia d'alguna forma concreta d'aconseguir bastants evidències d'una forma relativament barata. Com us he dit, me salto el segon, el tercer és Engaging EU Citizens, també ja he precisat que s'ha de fer a curt termini, a mig termini, a llarg termini, etcètera, no? I després, com he dit, el propi impacte polític. Bé, i la investigació bàsica, què fem, no? Com ho fem? Bueno, doncs hi ha conceptes en aquest document de la Comissió Europea, de la Digi Research, no? Que després s'ha utilitzat en altres digis, i un d'ells és Research Enabling Social Impact. RESI. Aquest exemple és tot el que ha sigut necessari, no? Treballar, investigar, perquè alguna d'aquestes línies d'investigació hagi aconseguit un impacte social efectiu, diguem, en la població. L'impacte no és de la línia que ho ha aconseguit, és de totes les línies que han treballat per intentar aconseguir aquest objectiu. I posem l'exemple, altra vegada, del Premi Nobel aquest de Medicina, que malauradament va morir fa poc. Ell ho deia: vas dedicar molts anys
amb una línia de recerca que al final no va resultar exitosa. Vaig canviar, vaig agafar la segona línia de recerca i tampoc va resultar exitosa. I vaig tenir sort, diu, mira, al final de la meva vida, la tercera m'ha funcionat. Però podria no haver funcionat. De fet, la majoria de gent no li funciona. Es passa tota la vida buscant-ho i no li funciona. Vol dir que no ha aconseguit impacte social? Indudablement sí. El mèrit, no, de l'impacte social no és només de la tercera línia de recerca, de Zurhausen. És també de la segona i és també de la primera, perquè eren necessàries per poder dir no, no és per aquí de moment, anem per un altre camí. Però de tots els seus col·legues, indudablement, estan en relació a través de les publicacions i de més, tot el que han fet els seus col·legues no han tingut el Nobel, però han col·laborat, diguem-ne, que un d'ells s'hi trobi una solució. Llavors, l'impacte social és de tots i de totes, tota la gent que ha investigat. Bueno, això ho expliquem a vegades, a investigadors i investigadores, dient, bueno, pues si hi ha tres portes, no? I la clau que tenim, tres còpies de la clau, no saben quina obre. Vinga, cada un mira una porta, no? I només a un se li obre, però el mèrit o l'impacte és dels tres, perquè era necessari que tots tres provessin quina era la porta adequada. No és l'únic concepte que tenim, per recerca bàsica, però és el que més de moment ha triomfat i no només en la Comissió Europea. Impacte social potencial. Això ho contempla molt la normativa actual de sexennis i també la normativa actual d'acreditacions, no? No l'impacte social que ja has tingut, no només, sinó l'impacte social que esperes tindre. I en el cas de presentar projectes del programa Marc o d'I+D, és això, o de no i més de, a altres convocatòries. Encara no has tingut impacte social, però estàs dient l'impacte social potencial. I en aquest sentit, la convocatòria de sexennis i la d'acreditacions és molt oberta per contemplar com a impacte social potencial, diguem, inclús la disseminació, no com a impacte social, però sí impacte social potencial, la transferència com a impacte social potencial. Va, això és a curt termini. O sigui, això anirà desapareixent, no? I anirà precisant molt més l'impacte social. Però de moment tenim la porta molt oberta i és molt bo que la tinguem molt oberta per començar a socialitzar-nos en aquesta tasca que fins ara no se'ns havia exigit, tampoc se'ns havia, diguem, premiat i, per tant, és normal que no hàgim après encara a fer-lo. Molt important l'impacte social interactiu. Molt important no només l'impacte social de la gent que ha pres el nostre fàrmac o que ha fet qualsevol cosa que hàgim inventat nosaltres, no? És molt emocionant veure un nou tractament per una nena amb una malaltia rara, com millora la seva vida. L'impacte és molt profund. I els relats que fan quan els fans són molt profuns i molt, molt, molt moving, molt, molt emocionants. Però no és només ella que millora, millora la seva família, milloren els seus amics i amigues, no? L'impacte social que tenim no és només sobre la persona sobre la que fem la transferència, o l'empresa, o el col·lectiu, o el que sigui, sinó és en tot el seu, diguem, entorn. I això se li diu impacte social interactiu. És molt, molt important aquest concepte. Amplia molt l'impacte social que diguem que hem tingut i, bueno, s'estan creant metodologies per detectar-lo, no? Això és el que us deia abans amb la fàbrica Orbea, no? I també aquesta empresa de farmàcia que hem fet l'impacte social. Estaven preocupats, no? Perquè diu, és que donem millors sous i millors condicions de treball que lo habitual i tenim por de que buidem els hospitals de gent que vingui a tal, no? Volem saber què passa. Bueno, van fer l'anàlisi i tot el contrari, així creen més gent especialista en les seves matèries, etcètera, etcètera. Però es tracta de veure això, no només què fa la teva empresa o què fa
el teu equip de recerca, sinó com contribueix en els altres, no? Si els millora, els empitjora, etc. L'impacte social interactiu forma part imprescindible de l'impacte social. I després ve la trajectòria d'impacte social. Què és la trajectòria d'impacte social, no? Pues, mireu, fins ara, quan avaluàvem, quan avaluàveu també vosaltres, un projecte I+D, o una proposta de projecte I+D, o una proposta de programa marc, o d'altra institució, miràvem la producció científica d'aquest equip, no?, que presentava la proposta passada, i consideraven que això era un indicador de si ara també, amb aquest nou projecte, aconseguiríem o no impacte científic. O sigui, l'impacte científic potencial l'avaluàvem, entre altres coses, per la trajectòria del seu currículum científic anterior. Exactament igual serà a nivell d'impacte social. Encara no pot ser, perquè no tenim, diguem, totes aquestes dades socialment, i el PDI no les tenim totes encara, però les anirem acumulant, i acabarem presentant. Bueno, a veure, jo ja el presento, o sigui, hi ha gent que ja el presentem, no? L'impacte social que hem tingut al llarg de tota la nostra vida, diguem, investigadora, no? Però la majoria de la gent no pot, no ha... Bueno, per les raons que sigui, que després suposo que sortirà en el debat, no ha fet. Jo aquí sí que us aconsello molt fer-ho, sí, molt, molt. Molt perquè 20 anys després és molt difícil trobar les evidències d'impacte social, no? Llavors, bueno, pues lo mateix que vas acumulant, si publiques un nou article en el teu currículum, pues si hi ha un impacte social d'aquest article o d'una altra producció teva, acumula'l, no el deixis per buscar al cap d'un temps, no? Llavors, construir aquesta trajectòria és una de les qüestions principals que el PDI farem en els propers anys, no? I, des de luego, per gent que no és com jo, ja, diguem, d'aquesta edat que tinc, no?, sinó per la gent jove, hem de fomentar molt això. Hem de fomentar que sàpiguen que l'impacte social que tinguin ara comptarà d'aquí 20 anys per les coses que en aquells moments estiguin, diguem, proposant. I aquest impacte social que no sigui només per dades quantitatives o qualitatives que donen el propi PDI, sinó que empreses, ciutadans, que han rebut el benefici de la seva recerca, que parlin, no?, que tinguin la seva veu en dir quin ha sigut aquest impacte, diguem, social, no? I aquí ve el problema, en quines metodologies fem això, no? Les metodologies tradicionals que tenim són importants i s'han de continuar fent. Jo he fet tota la meva vida moltes, moltes estadístiques, i mira, en el programa que tinc ara de 2 milions, una mica més de 2,5 milions, pues, destino una bona part a una enquesta telefònica per tota Europa, no? Però és impossible l'impacte social recollir-lo només, diguem, a través d'enquestes, entrevistes, grups de discussió, etc., perquè, entre altres coses, seria caríssim, costaria més avaluar l'impacte social que tenim de generar-lo. I llavors hem d'anar a un altre tipus de metodologies. I una d'elles, la que, bueno, va ser un encàrrec que em va fer la Comissió Europea i el vam desenvolupar, i és la que de moment ha tingut més èxit. Sé que és polèmica, i sé que és polèmica entre la gent que estem de diferents edats i especialitats, no?, que estem en aquests moments en aquesta sessió, i tranquil·les, tranquils, plantejar-lo, etcètera, etcètera, però és el social impact de social media. O sigui, és mirar com més de la meitat de la població mundial està participant, i molta gent diàriament, en les xarxes socials, i s'estan oferint gratuïtament pues, les seves informacions, no? Moltes d'elles relatives a l'aplicació, la transferència i l'impacte social que han aconseguit
a través de las nostres recerques. No? Llavors, el que se tracta és de crear una forma o unes formes, nosaltres hem creat una, que és aquesta, una forma de detectar-lo. I ha tingut un impacte científic i social, diguem, extraordinari aquesta, diguem, metodologia. Per exemple, per identificar les evidències i fakes, no? Una mica que té la gent. No? El 13 de juny del 2020, quan pràcticament tots els governs europeus deien que no hi hauria pandèmia, pues el nostre centre de cerca es va posar a treballar. No? I llavors, pues, ràpidament van descobrir i publicar que les xarxes socials xineses, Weibo, WeChat, tenien més evidència sobre el Covid i menys fakes que les xarxes socials occidentals. Llavors, clar, això va preocupar molt. Va preocupar molta gent, per exemple, de la Comissió Europea, etc., perquè, bueno, això tenia unes conseqüències després en la nostra salut, però tenia unes conseqüències polítiques també, no? És que unes xarxes socials controlades des d'una dictadura poden assegurar més la salut de la ciutadania que unes xarxes socials, en teoria, democràtiques i obertes, però que no hi ha una forma d'aconseguir que beneficiïn la salut en comptes d'empitjorar-la? I aquesta era la gran pregunta. Clar, nosaltres aquí vam fer el que abans s'ha anomenat una bona pràctica de medida, de mesura del impacte social, però no una successful practice. Vam fer una good practice, no una successful practice. La successful la vam fer simultàniament i es va publicar dies després. I és que en les xarxes occidentals les informacions falses es reproduïen menys, es difonien menys que les que eren científiques, les que estaven basades en evidències científiques. I així van descobrir activistes a favor de la ciència en les xarxes socials que si se les subministraven evidències feien d'altaveus amb una difusió molt gran que provocava també a la llarga o a la curta, diguem, però secundàriament provocava un impacte social. Això s'ha aplicat ja a molts terrenys, nosaltres mateixos ho hem fet pel Ministeri per discursos d'odi, com detectar els discursos d'odi en les xarxes, i no només detectar-los, sinó com superar-los a través de subministrar evidències científiques a aquests activistes, diguem, socials. Bueno, abans de que determinades persones puguin agobiar-se una mica, perquè és molt important la llibertat investigadora. I jo tinc aquí, en el centre de recerca en el que estic, pues, gent que no vol saber res de les xarxes socials, o que té un compte de Twitter i quasi no utilitza mai. No? I llavors, pues, bueno, no és cap problema. O sigui, en aquests moments necessitem equips molt interdisciplinars, molt diversos en tots els sentits, ideològicament, d'aficions, absolutament de tot. I sempre hi ha, diguem, la possibilitat de tenir dins dels nostres equips de recerca gent que no només està disposada a fer-ho, sinó que li agrada fer-ho, que ja ho fa, diguem, per altres raons. De fet, el dia de la nau, el dia que vaig anar, que ja no vaig presencialment pràcticament en joc, però vaig anar a la nau allí amb vosaltres, i no sé si recordeu que una persona va dir, bueno, però haurem de contractar gent, no? I jo vaig dir, bueno, aixequeu la mà els que esteu en Instagram, els que esteu en TikTok, i va haver moltíssima gent d'allí present, per dir, diguem, que estava en aquestes coses. O sigui, això no ho dic perquè ho hagin de fer tothom, això ho dic perquè tots els equips ho haurien de fer, i dins dels equips hauria d'haver persones que per pròpia afició inclús ja participin de, diguem, d'això. Bé, clar, hem donat mal exemple en la comunitat, diguem, científica espanyola, en la qüestió de les fakes i les evidències, perquè han circulat molt i han tingut conseqüències dins d'aquest camí sinuós
tota una sèrie de fakes sobre la nostra pròpia activitat. O sigui, no ja sobre el Covid, sobre la malaltia, sinó sobre el que és la ciència i com es treballa la ciència. No? Aquí sí que he de dir que hi ha hagut premsa... bueno, o sigui, és que no han pogut fer pitjor. No han pogut fer... Premsa a vegades molt llegida pel PDI i molt tinguda com a referència del PDI. No? I això ha tingut influència, inclús en la NECA, no? Més en unes especialitats que en altres, i en algunes agències, etc. I no només ha creat un problema per gent avaluada molt injustament, sinó que ha creat una imatge nostra a Brussel·les pues una mica en aquest sentit lamentable. No? Per sort, això s'està solucionant cada vegada més. No? Una de les fakes que recorre molt els passadissos universitaris espanyols i que ha recollit molt és que les revistes que triguen més de 90 dies en revisar i publicar són dolentes. Mare meva, si és al revés. Si les millors revistes, en general, ja de tot, són les que van més ràpides. A veure, la revista que d'alguna manera va fer una gran contribució en salvar-nos no només d'aquesta pandèmia, sinó també de les de l'inici del segle XX, és Lancet. I la primera decisió es comprometen a tenir-la, bueno, es comprometen, és la mitja, en torno a 22 dies. No? O sigui, com pot ser que entre gent que cobrem un sou de la ciència, no?, i de l'acadèmia, puguem tenir aquesta ignorància tan enorme com per dir, diguem, aquestes coses? Bueno, potser no tenim en compte que la premsa no té la funció de difondre les evidències científiques i si tenen la seva avaluació no és de científica, sinó és d'audiència. I potser, pues, mira, tenen més audiència dient les fakes, però és molt important que nosaltres no caiguem en aquesta trampa. Bueno, lo que va ser escandalós, que sàpiga, jo crec que va ser el CREA el primer que va fer una crítica duríssima d'un document que va treure la NECA, en el que establia uns criteris, és que és ridícul, establia uns criteris de quines revistes eren bones i quines eren sospitoses, no adequades. Però això, en la pràctica inclús d'avaluadors i avaluadores de ciències, es traduïa en depredadores. I van posar ni més ni menys, entre altres, el Nature. Està en el document, no? Entre altres, PLOS ONE, MDPI, Frontiers... Mare meva, com es pot fer això? I aquest document, inclús va haver avaluadors de la NECA que volien avaluar des d'aquesta referència, la qual, entre altres coses, bueno, tenia molts, diguem, molts problemes. Imaginar-vos a nivell internacional això. Aquest document, el que va representar de desprestigi, diguem, de la comunitat científica. Però clar, lo curiós és que aquest document, en aquell moment publicat per ANECA, deia que per fer això i per determinar que Nature era sospitosa, es basava en la declaració de Leiden. La declaració de Leiden havia sigut publicada en Nature. O sea que el que ens estava dient aquest document publicat per ANECA és que no es fiessin d'aquest document publicat per ANECA, no? Perquè com estava publicat en Nature, bueno, va ser un escàndal i no haurien de caure en aquestes fakes. No? Per sort, les coses, com dic, el camí és sinuós, però l'objectiu és molt clar. La NECA ja ha retirat i, a més, ha tingut interès en posar en la web que està retirat aquest document i que no es faci cas. Però hi ha alguns avaluadors i avaluadores que encara estan perquè no llegeixen el document, no llegeixen això, llegeixen el diari que llegeixen cada dia, que indudablement no rectifica els seus errors, no, no és com la NECA, i per això pues, podem tenir alguns problemes al ser avaluats, diguem, i avaluades. Indudablement, les empreses xineses, Xina va cap amunt en la ciència amb una velocitat de creuer. Jo ara estic fent amb gent
xinesa un article sobre com es planteja l'impacte social a les universitats xineses i és impressionant lo ràpid que van, no? Llavors, buscant les revistes, les que són o bé de Xina o bé de gent xinesa que estan en un altre lloc, i altres similars pues, van molt cap amunt. I, per exemple, va molt cap amunt MDPI, no? O va molt cap amunt Frontiers. Però això s'ha convertit en un objectiu, no? I la gent, bueno, la premsa, jo tinc el recull de premsa, no? La premsa diu, en MDPI publiquen els espanyols que no poden publicar en revistes sèries. Bé, jo he comprovat que en 7 segons es pot comprovar que això és fals, perquè allí publiquen pues, els Premis Nobel, entre altres, Catalín Caricó. Per tant, que es pugui dir el que sigui, però que no té nivell MDPI, cal, bueno, en fi, no ho qualifico, perquè lògicament publica molt ràpid i té un impacte social en conjunt els seus articles molt superiors als d'altres empreses. I ara, clar, la gent que vol que es publiqui ràpid, com Caricó, i que tingui impacte social, doncs és un dels llocs, diguem, a on publica, no? Les revistes que publiquen molts articles són dolentes, si us plau. Mirem altra vegada Lancet i veiem com només en un mes publica 4 especials seixos, publica moltíssim. La qualitat no té res que veure amb això de publicar molt i molt ràpid. Lo que sí està penalitzat per l'ANECA, les agències, i estava penalitzat des de fa molts anys, això no és nou, això ja fa 10 o 15 anys estava penalitzat, és publicar molt en la mateixa revista o en la mateixa empresa. I hi ha gent que ha publicat molt en MDPI. I això sí que està penalitzat i és bo que estigui penalitzat. Però no perquè sigui MDPI, sinó perquè és sempre en la mateixa revista o en la mateixa empresa de revistes, no? I això és un criteri que no s'ha de fer. Tot el que té un producte interessant per publicar, pues té la possibilitat de publicar-lo en molt diferents revistes, molt diferents empreses, i ha de diversificar el seu currículum. Això la gent no entén com que si publiques en MDP... No, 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 no. Si publiques molt, sigui on sigui, això té una penalització. I jo, quan avaluava els exenis fa 14 anys, ja penalitzava el publicar, perquè estava així el criteri, s'havia de penalitzar el publicar sempre en la mateixa revista o en la mateixa empresa, no? La revolució és molt gran. Realment necessitem cocreació i això ha provocat, com ja ha dit el presentador, que els governs, cas del govern espanyol, entre d'altres europeus, es preocupin de fer arribar les evidències científiques a tota la ciutadania, inclosa la que normalment està exclosa d'aquest procés. I això se li diu comunicació inclusiva de la ciència. Però al fer l'informe, que està publicat en castellà i en anglès, el teniu només posant en internet, comunicació inclusiva de la ciència, ho teniu, no? Diguem que ens hem trobat amb que hi ha sectors socials, un seria els de diversitat sexual, que ja arriben a les evidències científiques sobre els temes que els més els concernen, ja arriben abans que les universitats i abans que els governs. Per tant, la gent s'està mobilitzant en les xarxes socials d'una forma extraordinària i, a més, estan creant plataformes d'evidències científiques de forma extraordinària, i això repercuteix en la seva millora, diguem, entre altres coses, pues, les seves vides, les seves identitats, etcètera, etcètera. Per tant, bueno, no ens podem, el PDI, quedar fora de tot aquest procés. Bueno, hi ha una forma de fer-lo, de fer aquesta metodologia. Tinc preparats també alguns exemples per si voleu dir, si després voleu dir, bueno, jo sóc jo, com ho faig, etcètera, etcètera, però bueno, també estic mirant el rellotge que tinc aquí i una mica el temps que em van donar per aquesta primera presentació. I torno, sembla que el tinc amb ell, potser el que hagi mort fa poc, que m'ha mogut a usar-lo molt en aquest sentit.
El pobre del 2017 està molt preocupat. Jo no tinc res que veure amb les vacunes que s'han passat en mi, no tinc res que veure amb les revisions, però no tinc ni idea què és millor. I tenia por als possibles efectes negatius de vacuna. I tenia por. I diu, i jo no puc esperar les estadístiques. A que n'hi hagi estadístiques de quines han sigut les conseqüències. I, bueno, i con social impact i social media, no és tan bo com després les estadístiques, però tens un indicador. I el social impact social media ja donava que els països, els estats que havien decidit de la vacunació universal estava funcionant. Havia efectes negatius, com en totes, diguem, però que estava funcionant. I mira, ha tingut uns anys una mica més tranquils per la seva preocupació. Ja sabeu que tot això de les xarxes socials s'està incloent en les revistes científiques en les que publiquem. Cada vegada més tenen, per exemple, l'Almetris, a un compte, no només si te citen altres científics, sinó si hi ha policy documents, si hi ha res, xarxes socials de tot el món. Recordem que les de Xina són també molt, molt, molt importants. I és per això, perquè es vol no només que els nostres coneixements científics els pugui conèixer i usar la ciutadania, sinó que també puguin alfabetitzar-se prou científicament com per pugui col·laborar en el nostre creació, la nostra creació de coneixements. Això és un article que vaig fer amb una de consentiment amb una d'elles és de gana d'una facultat de dret, que no estava massa interessada en... perquè, bueno, el dret és una de les àrees que molta gent ja que no veu necessàries. I ara està encantada quan l'envio, de quan en quan el mapa d'on s'està llegint l'article i de quins impactes socials ja està tenint l'article en molt diferents, diguem, països, impensable en els llocs que fins a aquell moment, diguem, estava ella publicant. Bueno, cada vegada més revistes posen les dades d'on està arribant el nostre article i ara el que ve després, i ja Nature ens ho va demanar el 2017 que li donéssim una aproximació, serà incloure també l'impacte social que l'article ha tingut. El que passa que de moment costa molt i no s'ha implementat, però les revistes estan interessades en implementar-lo. I, bueno, m'he passat un minut del que m'havien dit, però com hem començat algun minut tard també, pues, estic obert a qualsevol tipus de pregunta i a contestar les que sàpiga. I les que sàpiga, pues, em sabrà molt greu, però no podré fer-ho. Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies per la teua posada en escena, el teu coneixement compartit. Moltes gràcies per l'explicació tan detallada i tan interessant que ens has donat. I ara obrim segur que les més de 200 persones que n'hi han inscrites en el webinar i que estan presents el matinal d'avui, segur que n'hi ha alguna persona que té algun tipus de pregunta que fer-te. Si voleu, podem establir un ordre al seu la mà i podem establir un ordre, una ronda de preguntes. Val, n'hi ha alguna pregunta? Sí, sembla que la gent està agraint per xat. Sí, Susana va dir que moltes gràcies per el que esteu posant en el xat. A mi això m'anima, la veritat, a fer aquestes activitats. Per suposat, a més de demanar la paraula i parlar, ja veieu que estic mirant el xat i si teniu alguna pregunta que no voleu fer oralment, també la podeu fer. Molt bé, per xat. Hi ha alguna pregunta? És que jo me la veig. Val, no n'hi ha pregunta. Mira, jo sí que volia fer-te, Ramon, una pregunta. Mira, mirant en perspectiva la teua trajectòria de tots aquests anys i mirant en perspectiva i en projectiva,
Si tots és que estem així, els 221 participants que estiguem, que hi som així este matí, siguem els teus fills, val? I tingueres que donar-nos tres consells per a posar en pràctica durant els propers 5 anys, val? Ja no parle de a més llarg termini, sinó a curt termini, a 5 anys, que entren dins de lo que siguera el proper sexeni, no? No com a sexeni, lògicament, sinó com impacte social. Des del teu punt de vista, quins serien quins serien els fets o les actuacions que haurien de fer? Tres actuacions que finalment puguen tindre el que tu denomines un report d'impacte social. Tres coses. De totes les que mos has dit, de totes, ja és que és molt complicada la pregunta perquè tal vegada, però de totes, si se poguera resumir en tres qüestions. Mira, la pregunta és complicadíssima, però tinc ventatge perquè tinc dos fills, i a més, la meva fillola està ara per selectivitat, ha tret 10 en tot, és una científica de cuidado, i per tant, és una conversa habitual. Molt bé, moltes gràcies. Endavant. El primer consell que li dono és treballar en equip. No hi ha supermans i superwomens en la societat, i menys en la ciència. O sigui, és meravellós sentir a Carico explicar la seva trajectòria. Cada 5 minuts t'explica per què va treballar en aquest equip, per què després va en un altre, i agraint tot el que ell ha après de tota aquesta gent. No? Treballar en equip no només dona productivitat científica, individualment és quasi impossible, sinó que és molt agradable, si esculls, clar, si esculls amb qui treballar. Les evidències científiques de la famosa recerca de Harvard des del 38 seguint a milers de persones dona que tenir algú amb el que treballar a gust en la feina és més predictor de la nostra salut que inclús l'índex del colesterol, diuen, no? O sigui que la primera és treballar en equip. I hi ha àmbits, per exemple, en ciències socials i humanes, que havia la idea de la gran obra individual, inclús es penalitzava, no?, l'autoria col·lectiva, diguem, en el sexeni, una barbaritat, diguem, en aquest sentit. O sigui, el primer és treballar en equip, i diversos. No buscar els que són igualets a nosaltres, no? Això que he dit de les xarxes socials, sempre ha d'haver algú que li agradi les xarxes socials, etcètera, etcètera. Segona recomanació, que ja l'he fet en la xerrada, però tu, com vols que resumeixi, la resumeixo. Construir la nostra trajectòria d'impacte social. No només tenir-lo, sinó visualitzar-lo. O sigui, ja anar apuntant, o sigui, en el currículum, impacte científic, impacte social, impacte polític. I anar omplint les nostres conquestes d'impacte social i comunicar-nos amb la gent perquè ens ho doni. Si sou aficionats a les xarxes socials, podeu crear un grup Reddit sobre les vostres recerques perquè la gent us doni, etc. Perquè serà útil tota la vida, això. Ja des d'ara, pel proper sexeni, si presenteu, que ja serà molt més eficient, diguem, d'aquí a 5 anys que és ara, però fer-ho una mica d'aquesta manera, no? I tercer, si voleu fer recerca amb recursos públics, preocupar-vos pels problemes de la humanitat. O sigui, no he parlat de rellevància, el primer document que es van encarregar va ser de rellevància, fent coses que siguin rellevants per la ciutadania i per la societat. No, no tinguem aquesta idea de jo faig el que m'interessa i me l'han de pagar. Home, a veure, hem de mirar què és realment molt important. Mira, els Premis Nobel guanyen molts pocs diners. És que no ens imaginem. Són gent superdedicada a la ciència. Us puc explicar les històries de la infància d'aquest Premi Nobel de Física que vaig estar a casa seva, o les de tal, són impressionants. I clar, quan dic, home, se li donen el premi compartit i no arriba ni a 300.000 euros cada un, i algú em diu, home, ja m'agradaria tenir 300.000 euros. Sí, però jo tinc un germà que una de les indemnitzacions de l'empresa ja va ser de 800.000 euros. Vull dir, guanyen molt més. Són gent dedicada a la ciència, i són gent que estan millorant la humanitat. Hem de tenir aquest sentit de millorar la humanitat.
Muchas gracias por la pregunta, súper complicada, pero tenía una carta en la manga con Dio, la Premi Nobel de la Ciencia Rita Levi-Montalcini de Chile. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies per pel teu resum i els highlights que ens deixes. Sí que n'hi havia alguna cosa que es preguntava pel xat. Hi ha gent també. Hi ha gent que vol demanar pregunta? Sí, pues, si vols passar tu... Si n'hi ha alguna persona que vulgui fer la Sí. pregunta... Sí. Hola, sí, Hola, sí. Ignacio Ignacio García García sería sería el... el... Me conecto directamente porque he Se levantado la me mano. perdió la malsa. A ver, lo primero, moltíssimes gràcies. La meva pregunta anava prou en la direcció de lo que acaba de plantejar Pedro. Aleshores, la reformulo un poquet per fer-la més concreta. Jo ara tinc un projecte, bueno, tinc un projecte, i he demanat un projecte que a més té relació amb medicina i amb salut. I una de les coses que precisament ens plantegem moltes vegades és això, i durant el desenvolupament del projecte, quins consells ens donaries per anar arreplegant, o quin tipus d'activitats ens recomanaries que férem per anar arreplegant aquestes evidències de tal manera que quan arribi la següent convocatòria tinguem informació de l'impacte social que està tenint el grup i el finançament que rebem. Bé, moltes gràcies, Ignacio. A veure, dues vies, dic. Una és usar les relacions que ja tingueu, per exemple, amb possibles targets de la vostra recerca, no? Les que ja teniu. Les que ja teniu, si treballeu conjuntament amb un hospital que té uns pacients, utilitzeu això, aquesta xarxa, diguem, per recollir dades de l'impacte social del que vosaltres feu, no? Hi ha gent disposada a fer-ho, bueno, en salut molt. En salut hi ha molta gent disposada a donar, bueno, ja ho sabràs, no? A donar les seves dades de, diguem, d'impacte social, no? No tothom, però bueno, la gent que vol, no? Diguem que ho faci. Ara bé, la segona via, que ja veieu que la promociono molt, perquè és la més barata, la més tal, és xarxes socials. És a dir, construïu un social impact de social media analytics, uns algoritmes, diguem, que us permetin recollir el que la gent va dient cada dia, diguem, sobre el possible efecte, diguem, de la vostra recerca. Però no deixeu pel final, com tu has dit, durant el desenvolupament del projecte, no? Però després, al final, és molt difícil. Recordeu el sexenni de transferència, els que teniu edat, per recordar-lo, com van anar aquells Nadals, tothom a buscar aquell paper, i és un lío enorme, no? O sigui, fer-ho des d'ara. Moltes gràcies, Ignacio. Moltíssimes gràcies. Sí, Maria Maria Amparo Amparo Montaner. Montaner. Buenos días. ¿Se escucha? Sí. Es que no, levanto la mano, pero no se ve. Pero Margarita, te oímos. Ah, muy bien, muchas gracias. Bueno, y gracias por la magnífica intervención, señor Flecha. Bueno, yo pertenezco al área del derecho, al derecho penal, soy catedrática de derecho penal. Entonces, bueno, me pareció muy interesante de todas formas escucharle y por eso pues me he sumado, ¿no? Claro, yo estoy en un ámbito totalmente distinto a la ciencia. Entonces, cuando solicitamos un sexenio, también nos piden pues, que haya pues, transferencia de resultados, que nos hacen buscar citas, pero yo también quería pedirte un consejo porque no es lo mismo, ni tenemos, hay que reconocer que no hay la misma transferencia de resultados o transferencia de resultados o divulgación, quizás sí, ¿no? Pero lo que llamáis permisión y esto sí. Pero, ¿cómo podemos acreditar o qué nos recomiendas para conseguir ese impacto que nos pide el CNI y que en el mundo del derecho es mucho más difícil que medicina o en otra ciencia? Yo, por ejemplo, no estoy en redes sociales y ya lo estoy pensando que es una forma ¿no? de conseguir también esa transferencia, ¿no? Y era pedirte algún consejo de cara a sexenios, porque yo sí que publico en las mejores editoriales, las revistas y tal, pero luego no es fácil conseguir
ese mérito que nos piden de transferencia, ¿no? Ahí se pueden encontrar algunas citas, pero fuera de eso yo creo que no. Vale. Era eso. Sí, muchas gracias, Margarita. También voy a dar, no sé si, o sea, más que consejo, o sea, yo voy a decir dos puntos de cómo veo yo, digamos, la situación, ¿no? O sea, el primero es que hay que tener mucho en cuenta nuestra área, ¿eh? Porque a la hora de verdad, los exenios, y en gran parte las acreditaciones nos las evalúan gente de nuestra área o áreas afines, ¿no? Y entonces, claro, no podemos ir al área de derecho como al de medicina, porque sencillamente los evaluadores y evaluadoras tienen otro, de momento, otra, digamos, otra mentalidad y priorizan otras editoriales y más los libros, etcétera, ¿no? Entonces, por supuesto, tenerlo en cuenta. No te puedo contestar igual que a Ignacio, ¿eh? Digamos que están mucho más avanzados en medicina en este tema. Ahora, el segundo es que de todas formas el futuro del derecho y del derecho penal también es este, ¿no? O sea, también es ir por esta línea de ver qué consecuencias tiene para la sociedad, digamos, vuestros, digamos, trabajos. Y desde luego, bueno, ya aparte que tengo ahora muchas conversaciones y formaciones con jueces de diferentes países, en mi caso es sobre cómo juzgar el consentimiento, cómo saber si ha habido consentimiento, sobre todo sexual o no, en las relaciones, ¿no? Pero también sobre si se han de establecer penas o no, por ejemplo, de la isolating gender violence, ¿no? De la violencia de género aisladora contra los que atacan a quienes ayudan, si ha de haber penas, si ha de ser derecho penal, derecho civil. Bueno, sobre todo estas cuestiones tienen. O sea, vais a tener que presentar consecuencias, ¿eh? No tanto ahora en derecho como en medicina, pero de aquí a 5 años o 6 sí, ¿no? ¿Cómo se recogen? Claro, si publicas en revistas que llegan al mundo, como esa que os he enseñado, que precisamente era sobre consentimiento, lo que habíamos publicado con esa decana de derecho, pues entonces llegan a muchos sitios y en esos sitios puedes recoger, ¿no? La influencia que eso ha tenido a través de comentarios que también se hacen, ¿no? Por parte de los ciudadanos y ciudadanas, sobre la aplicación de ese principio de derecho penal o de contribución al derecho penal, y los puedes ir recogiendo. Pero va a ser muy poco lo que vas a poder recoger, Margarita, aunque funciones en equipo presencialmente, a través de la gente con la que trabajes. Hay que meterse en redes sociales, pero no lo hagas tú si no te gusta, ¿eh? Busca un colaborador o colaboradora, o a lo mejor tienes en casa una hija que sabe, ¿no? Digamos, y que lo hace, ¿eh? Y entonces busca una forma de trabajar en equipo para que alguien te haga esa recogida. De hecho, esa decana de derecho que digo no se mueve casi en redes sociales. Soy yo el que le voy enviando cada semana los datos. Sí, el problema que yo tengo es que mi marido es juez, es magistrado, y las redes sociales en casa están un poco, digamos que no muy bien vistas por la otra perspectiva, ¿no? Que son un peligro, y entonces, como tenemos hijos, pues siempre les hemos inculcado que las redes sociales en principio no son buenas. Y Bueno, por eso tampoco. Sí. voy a entrar, Margarita, ¿eh? Ya sé que no es el tema, pero voy a entrar sobre el impacto social de las redes, ¿no? Ayer hice una conferencia, ayer tarde, a las 6:30, en el Ateneo de Barcelona, y planteé este tema. Soy el que he coordinado, o sea, el que he dirigido el informe de la Comisión Europea sobre las redes sociales y las tecnologías, concretamente el móvil en la infancia, ¿no? Y está publicado, está ahí en Internet, etcétera. Las redes sociales no son ningún problema. Lo que es el problema es qué uso hacemos de las redes sociales, cuánto tiempo las usamos, para qué, dónde entramos. Si no enseñamos a nuestros hijos e hijas, a nuestros alumnos y alumnas, a usar de una determinada forma las redes sociales, no dejarán de usarlas. Serán otros y otras quienes les enseñarán, digamos, a hacerlo, ¿no? Y en concreto, de evidencias científicas. Yo no quiero criticar a nadie, pero yo no seguí para nada lo que decía la tele sobre el COVID, ¿eh? Yo seguía Nature y otras revistas. Nature repartía cada 15 días un resumen sobre el COVID. Entre otras cosas, eso me sirvió para salvar a mi madre de 94 años, que entró con 78 de saturación en el hospital, ¿no? Ustedes tenemos lo peor y lo mejor.
Si educamos a nuestros hijos e hijas y a la infancia en usarlo mejor, es mejor que prohibírselo y lo aprenderán por otros caminos, ¿eh? Y desde luego peor que lo harían con nosotros y nosotras. Pero te entiendo, ¿eh? Te entiendo. Yo también tengo peleas con mis hijos para ver cuánto rato les dejo usar, digamos, las redes. Muchas gracias, de verdad. María Amparo Montaner. Montaner. Gracias. Pues enhorabuena por la conferencia, ha sido muy interesante. Yo le quería preguntar si me podría decir ideas concretas de cómo conseguir impacto en el área de lingüística. Sí. Claro, depende del ámbito, pero yo estoy teniendo un impacto con lo de actos comunicativos que viene de los actos de habla de Austin. Sí. O Charlie y tal, y los actos comunicativos, estamos teniendo un impacto enorme en muy diferentes ámbitos, ¿eh? Pero, por ejemplo, ya que lo he dicho, es que es un tema estrella ahora, el consentimiento, no solo sexual, ¿eh? Consentimiento para todo. Por ejemplo, aquí José Javier nos ha advertido que esto se está grabando, ¿eh? Eso ya es un consentimiento porque lo sabemos, ¿no? También hemos podido ver cómo se grababa, ¿no? O sea, es decir, el consentimiento absolutamente para todo, ¿no? Depende de bueno, depende de todas las ciencias, pero sin la lingüística es imposible, ¿no? Saber una palabra en qué contexto se dice, qué significa, eso es vuestro campo, digamos, ¿eh? Y yo es una de las cosas. Bueno, yo concretamente publico sobre actos comunicativos, por ejemplo, en la empresa, ¿no? ¿Qué actos comunicativos favorecen la comunicación dentro de la empresa, ¿no? Ahora estoy con una consultora enorme que tiene muy buen sistema de comunicación dentro de la empresa, ¿no? ¿Cómo lo podemos mejorar? Vamos a analizar los actos comunicativos. Actos comunicativos es no solo palabras, es gestos, es tonos de voz, es miradas, etcétera, etcétera, ¿no? Yo creo que es de los campos que en los próximos 10 años van a dar y ya están dando más producción científica y más impacto social. Sobre todo porque no hay forma de aclararlo del todo, ¿eh? O sea, no hay forma de aclararlo del todo. No puedes estar diciendo, sí, José Javier, sí, graba. Y luego decir, es que ahora he dicho una cosa. No, tiene unos límites, digamos. El poder y por eso es un tema que interesa muchísimo y además en derecho y a magistrados y magistradas les interesa muchísimo. Muchas gracias, me ha dado muchas ideas. Ha habido un momento que se ha congelado y no sé si para todos o para mí, y he perdido unas palabras y no sé, no estoy segura de si he perdido algo importante. Era después de que usted ha dicho que el consentimiento se da para todo, por ejemplo, esto se está grabando y lo siguiente que he oído es saber una palabra en qué contexto se dice, qué significa. Que actos comunicativos favorecen la comunicación y en medio ha habido unos segundos de congelación y no sé si he perdido algo importante, no sé si se acordará usted exactamente. Sí, me acuerdo, pero quisiera saber, José Javier, si me estoy congelando yo porque tengo preparado otra. No, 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 yo creo que ha sido, no, está ok todo. No, mira, a ver, la palabra depende en qué contexto. Bueno, te estoy diciendo algo que sabes tú mucho mejor que yo no soy lingüista, ¿no? La palabra depende en qué contexto se diga, tiene un significado, digamos, distinto. Yo ayer, esa conferencia que hice en el Ateneo de Barcelona, me dice, bueno, la técnica, voy a grabar, ¿das tu consentimiento? Y le digo, no te fíes de lo que yo te diga ahora, porque yo te puedo decir que sí, luego digo algo que no me interesa y digo que no te lo había dado. Dame un papel y te lo firmo, ¿no? Digamos, todas esas cosas se han convertido en importantísimas. Vale. Muy bien, Vicente Muchas gracias. González, Roma. Sí, buen día, muchas gracias. ¿Me sentío? Sí. Sí. Muy bien. En primer lugar, voy a darles gracias al Centro de Formación por esta actividad y al profesor Flecha también por el seu temps y la seva dedicación. Y yo tengo una pregunta, espere, prou concreta. Yo hago investigación en psicología del trabajo, organización de recursos humanos. Bé, sé en el meu camp se fan estudios que son evaluaciones de intervención en las empresas y eso casa prou bé
amb el tema de la definició de l'impacte social com a millora de la societat, perquè, bueno, si aquestes intervencions s'apliquen en més empreses, doncs això pot contribuir a la millora del benestar, de la satisfacció dels empleats, etcètera. Però, clar, hi ha altres estudis publicats en revistes, punteres en el nostre camp, on l'objectiu és entendre un fenomen. Quines són les variables que transmeten l'impacte d'una variable independent en una dependent, les mediadores, quines variables són les que modulen aquests impactes. Vull dir, no està tan clar això després com contribuirà a l'impacte social, encara que ens obliguen a tenir una secció sobre les aplicacions pràctiques. I ahí sí que donem idees de com aquest coneixement que s'ha generat en aquest article sobre el fenomen se podria traslladar a la pràctica. Però directament no n'hi ha una vinculació molt clara i efectiva, constatable, amb l'impacte social. Sí que podem veure si aquest article s'ha citat més o menys, si fem alguna referència a alguna xarxa, algú s'ha fet ressò o no, però clar, directament una vinculació a l'impacte social és una miqueta difícil, no? I després tenim que el context de l'avaluació dels sexenis ha canviat. I ara pues, sí que no només tenim que dir la meua publicació s'ha publicat en una revista que està en el top 5 d'aquesta categoria i ha rebut 50 cites en 2 anys, per exemple. No, ara tenim. Aleshores, en aquest tipus d'investigacions on el focus és entendre un fenomen, no podem tindre o no podem veure tan clarament aquesta connexió amb l'impacte social. Com Bueno, dius tu que podem raonar, argumentar o quines idees ens dones per a poder enganxar amb el potencial impacte social? Moltes gràcies. no, gràcies, gràcies a tu, Vicente, perquè jo també em vull sumar l'agraïment al laboratori, Realment, jo des de fora, no? Però penso que apropar-vos a aquest tema i d'aquesta manera és algú que val la pena que estigueu agraïts i agraïdes, perquè realment és una cosa que necessitem nosaltres molt, prestigiar també la ciència i també ho necessita la societat més que mai, no? En aquest sentit. I ara me n'adono que no ho he dit abans, però dono el meu consentiment no només a que es gravi, sinó que es divulgui com el laboratori vulgui, o com vegi que és més per tenir més impacte social de la seva activitat, no? I de la seva tasca. A veure, Vicente, com eres d'empresa, i a més psicologia del treball, primer, tens molta sort, perquè el que ve ara te obre un camp enorme que em sap greu dir-t'ho davant d'altres que no ho tenen tan fàcil. I he passat una diapositiva molt ràpid, que és el de les quatre àrees que la Comissió Europea exigirà a partir del final del 2025 a les empreses de cobrir. I la segona, tu la coneixes molt bé, perquè eres d'empresa, que és la cadena de valor. O sigui, volen que l'empresa presenti informes d'impacte social, per exemple, dels seus treballadors i treballadores, però també dels treballadors i treballadores de tota la seva cadena de valor. I després, en la tercera, va als clients, no? Diguem, en aquest. Però és una persona que tracta de comprendre els fenòmens i, per exemple, de com hi ha variables, no? Dependents i independents. El que ha de mirar, imaginem un que es dedica només a això. Clar, l'aplicació pràctica d'impacte social concret del que ell fa serà difícil, o ella. Però en la seva cadena de valor seu, la gent que després utilitza aquestes formes d'aïllar la variable independent o dependent, això ja és un impacte social seu, també. I llavors s'ha d'analitzar aquesta cadena. I jo això no trobo massa difícil. O sigui, sap després qui ha citat, qui ha usat la seva metodologia per fer coses
més concretes i més lligades, diguem, a l'aplicació, la investigació, diguem, aplicada, no? Mira, jo ara estic començant amb una empresa multinacional que dedicada a l'energia, però que fa una petita part, o sigui, no arriba mai al client, no? Fa una petita part del procés. Bueno, pues eso es lo que les hem dit, que hem d'analitzar és qui usa això, no? Per portar l'energia, diguem, al client, i això és també una influència seva d'impacte social. Una altra cosa és que em diguis, Vicente, i jo com calculo exactament la influència d'això? Bueno, això jo no ho sé fer, encara. Però almenys podem dir que hem contribuït, encara que no puguem quantificar exactament en quina part. Gracias. Gràcies a tu. María Iborra. Hola, muchas gracias. Bueno, yo era fundamentalmente saber tu opinión sobre algo que a mí me preocupa un poco y es, creo que es un modelo que hace que los investigadores nos volquemos mucho a una situación un poco narcisista. ¿Qué impacto tengo, lo que hago, cuánta gente me escucha, cómo me escucha, qué repercusión tengo? Es un modelo un poco de universidad y de ciencia que puede tener, desde mi punto de vista, o que ya está teniendo muchos efectos secundarios. No sé qué opinas o qué es un daño colateral, no lo sé cómo plantearlo. No sé qué opinas sobre esto. Bueno, eso, María, es un debate muy, muy interesante y que se está portando y que ha de continuar. Indudablemente, no hay res perfecta en la vida y eso tiene también consecuencias negativas para determinadas personas, colectivos, etcétera. Y el que hem de fer és precisament, i el que estem fent és analitzant aquests efectes negatius i com se superen, no? Una mica el mateix que se demana a diguem, a les empreses, no? De totes maneres, clar, jo defenso això, per això em dedico, i crec que els efectes positius, no? Són enormes i dic dos, O sigui, un, que és recuperar l'origen de les ciències, O sigui, les ciències van sorgir per la ciutadania, per la societat. I després han entrat en un procés de burocratització en el qual ens hem preocupat el nostre currículum, de les nostres publicacions, de si pugen de categoria o no, si estan el sexenni o no. I en un anàlisi que nosaltres hem fet i hem publicat també de les nostres converses, no? Per exemple, la Universitat Espanyola fa 10 anys, eren molt això, no? Donen el sexenni, no en donen, trec l'acreditació de catedràtic, no la trec, m'encarrega una empresa això. Les nostres converses giraven entorn al nostre currículum i la nostra promoció. Per suposat, hi havia converses també molt interessants de molts altres temes, però, mira, jo vaig arribar a ser amic del creador de la sociologia de la ciència, que és el que va crear la revisió per parts, i Robert Merton, diguem, i ell ho diu claríssim. El sistema de la ciència depèn del sistema de recompenses. Si ens estem preocupant ara a tothom de l'impacte social és també perquè s'estan lligant recompenses com els sexennis, els projectes a l'impacte social, no? A veure, és que l'origen de la ciència és això, lo estem recuperant, però el segon argument és que això és la democràcia, és a dir, la ciutadania té dret a decidir a què es destinen els seus recursos, no? I llavors té dret a dir-nos, oye, que t'he donat 2,5 milions perquè m'investigues la pobresa, si us plau, ha valgut la pena o no ha valgut la pena, no? Llavors jo el narcisisme ho veig més abans, O sigui, abans. Ara hi ha una mentalitat, gràcies a aquest tema, molt més de servei, molt més de servei a la societat, no? Sí, molt més, bueno, a mi la societat, la ciutadania me dona un sou, me dona les condicions de treball, me dona els pluses, pues jo he de fer alguna cosa de cara, diguem, a la societat. Els canvis són durs i els principals efectes negatius s'estan produint en aquests moments, no? Quan canviem de pis i ens agrada molt el nou pis, buah, el trasllat
Y eso ens està passant. Per exemple, hi ha gent que ha treballat meravellosament, que ha tingut un impacte social extraordinari, però no amb aquests paràmetres. Aquesta gent està sent penalitzada. Està sent penalitzada pels nous criteris d'avaluació. I això és el que hem de fer que no passi. I jo estic molt content de la NECA, perquè en aquests moments estan, la majoria de comissions estan contemplant el que diuen pluralitat de currículums, pluralitat de trajectòries. No? I bueno, uns ho dediquen més que altres, però circula molt per la NECA, diguem, aquesta idea. No? Hem de primar els currículums de tothom. Clar, també a mi em van ensenyar unes coses i ara he de fer unes altres, no? I això sempre costa, però jo crec que això els passa a tots els treballadors i treballadores, no? Imaginem. A lo mejor la pregunta, o sea, la orientación al impacto social, claro que la veo, de eso no tengo duda. Yo me muevo en el mundo de la empresa o en el área de empresa y creo que, bueno, pues la tengo muy clara, ¿eh? Y no veo el problema ahí. El problema lo veo en la automedición del impacto social, en ese enfoque en donde hace unos años nuestra mirada era cuántas citas he recibido, cuánta gente me ha citado, ahí hay un componente de yo me mi conmigo, ¿no? Y si ahora en el modelo de impacto social lo planteamos igual, es decir, que yo me tengo que preocupar de mirar yo mis indicadores sobre el impacto social que está teniendo lo que yo estoy haciendo. Me parece que es un modelo que al final no, o sea, tiene efectos secundarios importantes. Sí, por supuesto, yo estoy de acuerdo contigo que los tiene, ¿no? Aunque tampoco se trata de que aquí lleguemos a un acuerdo de instrumentos, es lo bueno es que acordemos el desacuerdo, ¿no? Que acordemos el debate, ¿no? Yo creo que supera con mucho y en el campo de la empresa yo lo estoy viviendo, estoy haciendo reports de empresa y lo estoy viviendo que es globalmente súper beneficioso, el hacerles conscientes, nos lo piden ellos, nos lo pagan ellos, ¿no? Hacerles conscientes del impacto social positivo que tienen, del negativo, de qué pueden hacer para superar el negativo. Yo creo que en general tienen más beneficios que tal. Lo que pasa es que, claro, tienen que ellos construir también los datos, ¿no? Porque como parte de su actividad, porque si no es que sería carísimo, digamos, ¿no? Y aparte es lógico, si tiene unos clientes que están dispuestos a dar sus datos, como nos está pasando, pues les es mucho más fácil recogerlos, ¿no? No sé si ni hay alguna pregunta más, ni había una mano alzada, pero después ya no la han vista. Ens han preguntat molt per així si mos podries deixar les transparències que has ficat, igual que vas fer en el Paraninf, i per a poder penjar-les en l'aula virtual, Ramon. Si mos pots enviar, se poden quedar la presentació, series un gran favor per poder penjar-lo per a tot el món en l'aula virtual. Bueno, bé, jo realment tinc que agrair-te la teva presència este matinal d'avui de webinars dins de les actuacions del Laboratori d'Innovació Docent de la Universitat de València. Només dir-te que n'hi ha encara 201 persona connectades en xarxa. Vull dir, ha sigut un èxit de convocatòria, un èxit de conferència, un èxit de participació i la veritat que tot el món molt agraït als teus consells i a les teues idees per aprofundir un poc en la trajectòria científica del PDI, que moltes vegades, pues, com s'ha dit moltes vegades, no? Mos canvien les regles del joc a mitjà camí i hem d'estar una miqueta assabentats i preparats per poder continuar. Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies a vosaltres i, per suposat, el PPT és vostre. Vale. Molt bé. Perfecte. Pues, Pedro, tens el power, el tens? No. El tens que enviar, perfecte. L'envio d'aquí a 5 minuts, el teniu. Val, perfecte, molt bé. Molt bé, pues m'alegre de tornar a veure't perquè te vaig estar parlant amb tu en el Paraninf, no sé si te'n recordes. Sí. Bueno, que jo me'n recorde...
Que le está enganchado, que te he tenido que esta sesión. Sí, efectivamente. Ah, pues sí que te han recordado, sí que te han recordado, sí, ¿eh? Sí, no pensaba, yo pensaba, sí que te han recordado, sí, que está, que vas a estar en, vas a estar en este roca, ese matinal, y va a estar molt bé, y ese sí que es deberes que te vaig a enganxar i vaig dir, mira, a veure si podem fer-ho per al servei de formació, perquè aquella vegada també va ser molt, molt interessant, com ha sigut avui, que ha sigut un èxit. Moltes gràcies, Ramon, de deberes. Gràcies a vosaltres, deberes també. Adéu. Molt bé, gràcies.